Soc Maria José i fa 37 anys que tinc este negoci. Bueno, doncs quan tenia 18 anys, mon pare i un amic seu van obrir este negoci i em van posar a mi a front d'això. Al poc de temps, ells van decidir trencar la seva societat i jo, quan ja estava enfront de tot això, vaig decidir quedar-me i tirar endavant perquè no tenia treball. Això, al principi, com a tota dona emprendedora i a totes les persones emprendedores, no són fàcils. I més per a mi, que jo venia d'un món en què jo això no ho havia conegut en ma casa, jo la roba no tenia darrere una experiència i no em va resultar massa fàcil. Però amb molta il·lusió i treball, per circumstàncies de la vida, vaig conèixer la gent que em va ajudar i vaig poder agarrar marques que en el seu temps van ser famoses, es va córrer la veu i gràcies a la situació, perquè no sé si vos ha dit antes que això era casa dels meus vuelos, entonces gràcies a la situació d'esta tenda, passava antes la carretera per davant, la gent venia i poquet a poquet, amb molt d'esforç, amb molt de sacrifici, he pogut aconseguir viure d'això. I porto 37 anys, com si fos el primer dia, amb la mateixa il·lusió i amb les mateixes ganes de fer coses. Jo, com a dona emprendedora que soc, vos anime a que si tingueu un somni, si tingueu una il·lusió, sobretot si tingueu una habilitat, que tireu endavant, que compliu el vostre somni, que és de molta dedicació, necessites molt de temps i molt d'esforç, però al final tot ix. Entonces, animeu-se. Hola, soc Irma, d'ací de Montaverner, i dir-vos que gaudís molt de les meves feines, que són vàries. Actualment treballo en el meu centre d'estètica i herboristeria i impartís classes de pilates ací al gimnàs a Montaverner. Vaig a fer-vos un xocotet resum de com he arribat fins ací. Per circumstàncies vaig tenir que deixar els estudis a l'acabar en la EGB i posar-me a treballar. Vaig començar repuntant en una confecció textil i ocasionalment també netejant raïm o el que nosaltres diguem anar a la panera. Així, fins que vaig complir els 16 anys i vaig entrar a treballar al Trobador com a teixidora durant 15 anys. Jo ho vaig viure en aquest moment com si m'haguera tocat la loteria, aunque sempre tenia aquesta espineta ahí clavada, no? d'haver tingut de no haver pogut seguir estudiant. Al complir els 25 anys, recient casar i treballant, em vaig decidir a matricular-me en FP d'estètica. Em vaig treure el títol d'esteticista i va ser entonces quan vaig obrir el meu centre d'estètica. Vaig seguir formant-me en diferents àrees per a enriquir el meu treball i va ser quan vaig fer quiromassatge. Jo no sols en el meu treball volia encarar la meva professió no sols a oferir bellesa, sinó també salut i benestar per a la persona. I me vaig decidir a matricular-me en herbodietètica i nutrició i fa 16 anys que vaig obrir la herboristeria i estic treballant amb la meva germana, que per a mi és tot un luxe. Per si no tenia prou coses, fa uns 13-14 anys, junt a la meva parella em vaig enrolar en un nou projecte, muntar un gimnàs ací a Montaverner. Vam començar a formar-nos
en diferents àrees esportives. I, bueno, entonces va ser quan em vaig enamorar del Pilates. Perquè, bueno, la biomecànica del moviment t'enganxa, és que t'enamora. I, bueno, no ha sigut gens fàcil, perquè compaginar estudi, feina i, bueno, i molts moments d'angoixa i de molta incertesa, de no saber si tirar avant, si parar o què fer. Però bueno, jo pegue una miraeta ara endarrere i per a mi han sigut tot ganàncies, tot. He pogut, bueno, i seguisc disfrutant i compartint la meva vocació en la meva parella, en la meva germana, en els meus clients, que en ells aprenc dia a dia. Tots els dies estic aprenent coses noves. I, bueno, animar a totes les dones per a que no es rendiu mai, per a que perseguiu els vostres somnis. Perquè, simplement per el simple fet de ser dones, som creatives, som valioses i sols tenim que creure un poquet més en nosaltres mateixes. Moltes gràcies. Hola a totes. En primer lloc, felicitar-vos per la Setmana de la Dona, per la celebració de la Setmana de la Dona. I, bueno, vaig a comentar-vos un poquet la meva experiència professional així a Montaverner. Bueno, pues vaig acabar el grau de peluqueria en 16 anys i bueno, ma mare tenia una peluqueria en València. Entonces em va plantejar el que me'n vinguera així al poble per estar amb ma abuela i bueno, i al mateix temps pues, muntar-me la peluqueria així. Pues bueno, pues no ho vaig pensar. Me'n vaig vindre i vaig començar en un principi en el piso on vivia i bueno, pues els primers anys van ser un poquet difícils perquè eres molt joveneta, entonces no coneixes a ningú, però el que passa és que a mi m'agrada molt la relació personal i el tracte amb la gent i bueno, pront em vaig adaptar. Després, quan em vaig casar, als pocs anys, ja em vaig muntar el negoci així en el pis on visc, baix, en el baix comercial i bueno, pues, fins ara, pues, bueno, no sé els anys que han passat exactament, però uns quants. Bueno, espero estar uns quants més fins a que em jubile. Bueno, pues, molt contenta de la meva trajectòria perquè ja, com he dit abans, m'agrada molt el tracte personal amb la gent i és molt important també tindre, bueno, fer un treball que t'agrade, que t'ompliga. I bueno, hi ha moments que són un poc més complicats, però és tindre ganes, tindre motivació i bueno, l'ajuda també del teu voltant familiar, de la teva parella, és que estan al teu alrededor. També és important. Bueno, jo vaig veure un exemple molt bo en ma mare, perquè ella ja de ben jove també es va muntar el seu negoci i bueno, ella ha sigut també una dona molt emprendedora, molt valenta i veure aquest exemple en ella pues, a mi també m'ha ajudat molt. Espero estar molt de temps, molt més temps així i a lo que necessiteu pues, ja ho sabreu. Així tingueu les portes obertes per a lo que vulgueu. Vale? Bueno, un beset, adeu.